Bé, començam a la zona de Serenal de Palma, ho hem vist en començar, un atropellament intencionat i ha deixat 4 persones ferides aquesta matinada. Laura Sánchez, conta'ns, han identificat ja l'autor. Bon dia. Encara no, la Policia Nacional encara cerca l'autor d'aquest atropellament. Els fets han ocorregut a les 4:20 de la matinada, just on ens trobem davant d'aquesta discoteca a Serenal. Sembla ser que l'home hauria atropellat diferents persones. Ens diu la Policia Nacional que amb un vehicle robat s'hauria envestit. Hi ha 4 ferits, 3 romanen a l'hospital, són Llàtzer i són Espases, tenen contusions múltiples. Fins aquí han vingut doncs els serveis d'emergències per atendre'ls. També la Policia Local i la Policia Nacional, que està investigant què ha ocorregut. Han parlat amb diferents testimonis, també amb les víctimes, per tractar d'esbrinar què ha passat, però com dèiem, encara no saben qui ha estat l'autor d'aquest atropellament a Serenal. A les 4:20 de la matinada, un home ha atropellat, segons la Policia Nacional, de manera intencionada, 4 persones. Ha estat de fora una discoteca a l'avinguda de Cartago de Serenal. Segons sembla, també s'hauria produït una baralla al carrer i posteriorment l'individu, que es desconeix si té relació amb la trifulca, ha envestit la gent amb un cotxe robat. Dels 4 ferits, 3 estan ingressats, un al·lota de 15 anys a Son Llàtzer amb traumatisme a l'esquena. I un jove de 18 anys i un de 28 són a Son Espases amb una cama trencada i traumatisme lumbar i pèlvic. La Policia Nacional ja ha interrogat les víctimes i testimonis, ara cerca l'autor de l'atropellament.